Botifler hi ha que dir-ho més. Crec que ja està tot dit sobre la retirada de l'avinguda Enric Valor a Mutxamel, però no em resistisc a dir la meua, sobretot perquè quede constància escrita de la meua tristor i del meu escàndol. Potser siga normal venint de la dreta del nostre país, però el dia que esgotem la nostra capacitat d'escàndol i d'indignació, serem com el boxejador sonat que ja no sent els colps que li continuen pegant. I no dubtem que continuaran pegant fins que ens quede una mica d'alè. Així que, si més no, cal continuar fent soroll front a les seues agressions. Cap agressió sense resposta, que es deia, ni que siga verbal. Volia detindre'm en dos aspectes que em semblen cridaners. El primer, el fet que es substituïsca el nom d'Enric Valor pel nom d'Espanya. És impressionant com la dreta assumeix que l'oposat a Enric Valor, al seu tarannà intel·lectual, a la seva estima per la terra i per la llengua, és Espanya. I com, per tant, aquesta paraula, aquest significant, és incompatible amb el que representa Enric Valor. No hi ha més Espanya que Espanya, sembla, amb eny, homogènia i homogeneitzadora, amb la seva capital colonial de canyes neoliberals i les seues colònies assimilades, aculturades i humiliades. Si s'és valencià, la manera de ser bon espanyol és renegar del que és propi, avergonyir-se, assimilar-se per complet a la cultura central i adoptar de manera sobreactuada l'agressivitat cap a les altres llengües parlades a l'estat espanyol. Front a això, només hi ha dues opcions. O bé assumim que el significant d'Espanya és definitivament aliè i consolidem posicions clarament sobiranistes, o, si això no sembla viable a curt o mitjan termini, resignifiquem de veres la idea d'Espanya des de la perifèria, de manera no menys agressiva. Busquem aliats on siga que puga haver, des de Catalunya, Lleó, Galícia, Euskadi o Andalusia, i plantegem una Espanya federal, multicultural i, per suposat, republicana. I fem-ho de veres, sense contemporitzacions, perquè els altres no contemporitzen i van a per totes, van a per nosaltres a per la nostra llengua, la nostra cultura i també els nostres recursos via dumping fiscal de Madrid, financiacions injustes i extractives i humiliacions quotidianes. Si a la dreta li apanya ser la platja de Madrid, cal dir cada dia alt i clar que a nosaltres no, que això ens empobreix i ens fa dependents, ens liquida com a poble. Cal anomenar amb claredat botiflers als botiflers, perquè hi ha velles paraules que encara són precises i encara tenen força. D'altra banda, si ells són agressius en els nomenclàtors urbans, no tinc clar per què hem de ser-ho menys nosaltres, que consensos no hi ha si un no vol, i ells és clar que no volen. Fa vergonya que a hores d'ara el País Valencià estiga ple d'avingudes, parcs industrials i edificis de tot tipus amb el nom de lladres de bona família, crec que ara ja es pot dir, com Joan Carles I. O tota la parentela, reines Sofies, prínceps Felips i demés. No puc entendre com encara continuen aquests monuments a l'adulació cortesana i a la manca de dignitat en vigor. I no puc entendre com es mantenen després d'anys de governs d'esquerres botànics i municipals. O en realitat sí que ho entenc, veient l'altre dia a Twitter amb quina passió defensaven membres del PSPB com una cosa supernormal i positiva que la reina Letícia presidirà a les Corts Espanyoles un homenatge a Clara Campoamor. Igual el problema és que encara tendim a considerar el PSOE com a esquerra o li atribuïm sensibilitats federalistes i republicanes que no té. I sembla mentida, perquè cada dia que agafa el tren de Rodalies me'n recorda de José Luis Ábalos i la rapidesa amb la qual ha oblidat la seva condició valenciana
una vegada instal·lat en la Villa i Corte. I a més, tenim proves habituals de la complaença de Gloria Calero amb la ultradreta, nazis inclosos, i la seva contundència per reprimir manifestacions en favor de la llibertat d'expressió. És que, en el fons, no escarmentem. Una cosa és governar amb el PSOE perquè no hi ha més remei i l'alternativa és pitjor, i altra, pensar que del PSOE et pugues fiar. Quan el foc refresca l'aigua i el foc la fas a bullir i el gel la fas a bullir per curar el mal d'Almansa ens vindrà res de Madrid, cantava el Tall. De Madrid i del PSOE, podríem afegir. Haurem d'anar fent camí aleshores i que si venen temps millors ens agafen lluitant per ells.